història que després de l'enderrocament de la caseta de fusta del segon porcat per part del llop, un dels troncs va anar volant fins a caure al bell mig de la casa de la Ventafocs. La Ventafocs, en trobar-se amb aquell tronc, va collir com si tractés d'un bon amic. El va tapar amb una manteta, li va posar una barretina perquè no passés fred i li va pintar uns ulls i una boca per sentir-se més acompanyada. Sempre li deia que si algun dia tenia diners, es compraria unes sabates molt boniques, ja que ella mai no n'havia tingut unes de bones. Un dia la Ventafocs estava molt cansada de tant escombrar i escombrar. Va deixar caure l'escombra i per casualitat aquesta va anar a picar contra l'esquena d'aquell tio. En aquell moment el tio va fer un pot com un gla. I de sota la manteta van sortir disparades un parell de sabates noves. La Ventafocs no se sabia avenir. Va tornar a deixar caure l'escombra i de nou... dues sabates més. Allò era increïble, no se ho podia creure. Aquell tros de fusta estava cagant sabates. Les germanastres de la Ventafocs es van donar que la seva germana estava massa contenta. Li van decidir espiar-la en veure un tronc que cagava sabates. No van poder esperar i aquella mateixa nit, mentre la Ventafocs dormia, van entrar d'amagat a la seva habitació. Van agafar el tió i van començar a picar-lo ben fort fins que els va cagar una bona pila de sabates. La Ventafocs, amb tant d'enrenou, es va despertar i va veure que les seves germanastres no paraven de donar bastonades. Aquell tronc perquè cagués més sabates. Aquell tio ja no era tan formós com el primer dia. Semblava desnodrit i el pobre ja no somreia tant perquè no se sentia ben tractat. A la Ventafocs tot allò no li va fer gens de gràcia. Així que va agafar el tio i el va tornar a deixar al mig del bosc, tot pensant que seria més feliç i un de les seves germanes. Efectivament, al mig del bosc el tio tornava a ser feliç. Al cap d'uns dies, a prop d'allà va passar a Blancaneus i en veure aquell tronc amb una barretina i un gran somriure dibuixat va decidir endur-se'l cap a casa. En arribar-hi, els nans van quedar parats. Sabíeu que cagava regals? Els nans van picar el llom del tronc, però no va passar res. L'endemà al matí, quan es van llevar, van quedar del tot sorpreses. Les pomes que hi havia damunt la taula del menjador havien desaparegut i el tió s'havia engreixat força. El tió estava immens. Van pensar que tan grassonet pot ser que cagaria alguna cosa. Van agafar un bastó i garrotada! El tio va fer un pet i va cagar peus per a tots els nans. Però els nans volien demanar moltes coses i van començar a picar. Aquell pobre tio s'anava aprimant cada vegada més. Els nans cada vegada eren més exigents i desagradables. Amb aquell tronc a la Blancaneus no li agradava gens l'actitud d'aquells 7 rebessuts i va decidir tornar-lo al bosc. El tronc va passar uns dies enmig del bosc fins que el famós flautista d'Amélie, que anava despistat tocant la flauta, va ensopegar amb ell. En veure'l el va reconèixer de seguida. Un tronc amb barretina cobert amb una manteta i amb una cara somrient. Era el tio que cagava coses. El flautista va treure la seva flauta i va començar a tocar una vella tonada. Caga, tio, amb atles i torró. Si no cagues, tio, et donarem un cop de bastó.
El tronc, quan va sentir aquella melodia, va cagar un flabiol. El flautista, en veure-ho, no va parar de tocar, i un rere l'altre els flabiols anaven sortint dels pets del tio. Allò era magnífic! El nen del poble, que havien vist aquell miracle, van córrer a dir a tothom que havien trobat el tio. Hi havia les germanastres de la Ventafoc, els 7 nans, els 3 porquets, les 7 cabretes, la vella dorment i moltes altres que havien sentit la història del tros de fusta màgic. Per sort, el flautista era un home savi i per tal que ningú no s'aprofités d'aquell tio, el va amagar al cor del bosc. Al cap dels anys, al mateix indret on el flautista havia deixat un tronc, hi va créixer un nebot majestuós. Diuen que des de llavors, cada Nadal, quan fa fred, tothom va a trobar aquell arbre per tallar-ne un tió, posar-li una barretina, pintar-lo, tapar-lo amb la manteta, donar-li menjar, picar-lo amb un bastó i cantar-li una cançó. I així aquell tió, tipat i calentó, pot cagar gairebé de tot i fins i tot una mica de torró. I conta, contat, conta acabat.